Hola, la debilitat política per la que ara passa Pedro Sánchez permetria poder aconseguir ara el concert econòmic per a Catalunya? Em dic Jofre Llombard i no m'agraden les carxofes. Un dels propòsits d'aquest podcast és intentar explicar algunes de les qüestions d'actualitat, especialment les polítiques, el més entenedores possible. I això passa, també, per intentar explicar la importància d'algunes qüestions que, aparentment, poden semblar avorrides i provocar, de retruc, que la major part de la ciutadania en desconnecti. I no nego que, sense que potser ho busquin deliberadament, a molts ja els hi vagi bé que la gent desconnecti. Faig tota aquesta introducció perquè segurament aquest estiu un dels temes d'aquesta agenda política que a vegades trobem llunyana és el famós debat sobre el model de finançament autonòmic que ara sí sembla que vol començar a negociar el govern espanyol. Sembla. La legislatura actual va començar a l'estiu del 2023, per tant, ara fa 3 anys. En aquest temps no s'ha avançat pràcticament res. I ara que Pedro Sánchez i el PSOE estan assetjats per la justícia espanyola, ja sigui perquè hi ha casos de corrupció, ja sigui perquè hi ha lawfare, ja sigui perquè hi ha una miqueta de tot, justament ara el president espanyol ha intentat una doble sortida d'emergència. Una, els pressupostos, i l'altra, el finançament autonòmic, que, de moment, no existeix. Tant una cosa com l'altra, tant els pressupostos com el finançament autonòmic, semblen l'epíleg d'aquesta legislatura, però també podrien ser el pròleg de la imminent campanya electoral per les eleccions espanyoles de l'any que ve. Conscient que no té majoria al Congrés, Pedro Sánchez presentarà uns pressupostos molt expansius que, quan quedin rebutjats, li permetran sortir i dir a la ciutadania espanyola: jo volia fer això, però no tinc prou vots. Anem a eleccions i ajudeu-me a fer-ho possible. Això més o menys anirà així. I pel que fa al finançament autonòmic, que és del que realment volem parlar en aquest episodi de Diana, també fa pinta que passarà més o menys el mateix. En primer lloc, intentar fer els deures a correcuita abans no acabi la legislatura i així, d'aquesta manera, intentar acontentar a Esquerra Republicana que li reclama que compleixi la que va ser la seva principal reivindicació l'any 2023 per donar-li suport precisament a Pedro Sánchez. D'aquella promesa de tenir un nou sistema de finançament per a Catalunya. Recordeu, aquell que havia de ser singular, aquell que havia de permetre a la Generalitat recaptar impostos, aquell que permetia a Catalunya tenir la clau de la caixa. D'allò, res. Tot just ara se n'està començant a parlar, però de moment sense cap singularitat. La primera reunió de treball s'ha fet fa unes setmanes, novament, amb totes les comunitats autònomes assegudes a la mateixa taula. El famós i etern café para todos. Per cert, un cafè per a todos que ara, a més, sembla un cafè descafeinat. Per cert, totes les comunitats autònomes? No. 2 petits llogarrets de la Gàlia fiscal anomenats País Basc i Navarra mantenen intactes els seus sistemes forals i permeten, a ells sí, gaudir del seu concert econòmic. Però, com dèiem, plantejar ara aquest debat pot semblar un gest per voler justificar alguna cosa abans no acabi la legislatura. Però, sobretot, el PSOE, pensant en les pròximes eleccions, ho està fent per preparar el terreny i amarrar els vots d'Esquerra amb la mateixa proposta de fa 3 anys, però amb la promesa, que ara segur que sí, tirarà endavant. El cas és que actualment passen 2 coses. La primera cosa, tècnicament no existeix cap text, cap document i molt menys cap previsió de votació al Congrés sobre el sistema de finançament. I en segon lloc, com cada any, aquest exercici fiscal, els ciutadans de Catalunya haurem aportat uns 80.000 milions d'euros en impostos, dels quals només hauran retornat a Catalunya en forma d'inversions, de serveis i de despeses públiques 55.000 milions. La resta, 25.000 milions, són l'anomenat dèficit fiscal, altrament conegut com a espoli. És la diferència entre allò que aportem com a ciutadans i allò que rebem a canvi de l'estat espanyol. 25.000 milions d'euros l'any són 68 milions d'euros cada dia. 2,8 milions d'euros cada hora. En el que portem d'aquest episodi de Diana, uns 5 minuts, 240.000 euros. Si ho voleu per famílies, aquests 25.000 milions d'euros a dividir entre els 8,2 milions de catalans que som vol dir 3.000 euros per català. Si sou una família de 4 persones a casa, sapigueu que aquest any heu aportat amb els vostres impostos 12.000 euros de més. De més! És a dir,
Heu cobert el que us pertoca com a contribuents per garantir drets essencials bàsics com salut, educació, infraestructures, dependència i de més, i a més, a la vostra llar és com si se us hagués aplicat un recàrrec de 12.000 euros pel simple fet de ser administrativament catalans. És igual on hagueu nascut, és igual la llengua que parleu a casa o voteu el que voteu. Són xifres inassumibles i un autèntic llast per a qualsevol país que es vulgui modern i capdavanter. Però amb l'agreujant que Catalunya té la capacitat real de ser-ho, té prou recursos econòmics propis per tenir un país posat al dia. I en canvi rep un doble càstig, el fiscal, el que us acabo d'explicar, i uns serveis que estan al límit. He citat la llei de dependència i és poc explicable que tenint aquests diners hi hagi llistes d'espera. He citat educació i ara mateix hi ha un conflicte amb el professorat que en gran part es podria solucionar amb recursos econòmics. He citat infraestructures i és inacceptable com tenim l'AP7 o la xarxa de Rodalies. És inacceptable que ho tinguem així tenint la possibilitat de no tenir-ho així. Així les coses, i tenint en compte que el dèficit fiscal ens afecta a tots els catalans al marge de la ideologia que tinguem, és lògic pensar que voler corregir aquest dèficit fiscal també pot ser una qüestió transversal, que vagi més enllà d'aquest partit o de l'altre. Poques coses hi ha al país que generin aquest consens. El consens de que s'ha de posar fi a aquesta desproporció entre allò que cobra Espanya de Catalunya i allò que Espanya aporta a Catalunya. Posar fi a aquest dèficit fiscal, aquest espoli, passa no per un retoc al sistema de finançament autonòmic, sinó per un reset a les relacions fiscals entre Catalunya i Espanya. I que potser s'assembli més a allò que tenen bascos i navarresos que participar com una cadira més en una taula on hi són les altres comunitats autònomes. Aquest nou sistema, més que singular, ha de ser útil per solucionar els problemes de la gent. Ha de ser estructural, és a dir, que després no es pugui revocar. I sobretot ha de ser tan sobirà com sigui possible, com és el cas d'Euskadi i Navarra. Sobirà vol dir que és el govern basc qui cobra els impostos i després, amb allò que recapta, li passa una part a l'estat espanyol en concepte dels serveis que l'Estat presta al País Basc. Però la clau de la caixa la tenen a Vitòria, no pas a Madrid. A Catalunya passa justament a la inversa. És Madrid qui recapta aquells 80.000 milions d'euros i en tot cas li dona una part a Catalunya perquè vagi tirant aquells 55.000 milions d'euros. Diria que considerar això una injustícia fiscal és, insisteixo, una cosa que a Catalunya genera consens. Al Congrés dels Diputats, Catalunya hi aporta 48 diputats dels 350 totals. Estic segur que els 7 diputats de Junts i els 7 d'Esquerra ho veuen així. I no ens oblidem que a la Cambra Baixa hi ha un altre grup amb 7, els comuns i les seves confluències. Ja en portem 21, però i els 19 diputats del PSC? I els 6 del PP? I els 2 de Vox? Què en pensen? Si es posés a votació, què passaria? Puc intuir que per ordres de partit els 8 diputats que sumen PP i Vox, dels 48, es podrien oposar, però i els 40 restants? Si amb 7 diputats de Junts, que és just la quantitat que li ha faltat al PSOE aquesta legislatura per tirar endavant qualsevol votació, s'han pogut aconseguir coses tan inicialment impossibles com la llei d'amnistia o parlar en català al Congrés, què no podrien fer els 14 que sumen Junts i Esquerra? O els 21 que sumen Junts, Esquerra i els Comuns? Per no dir els 19 del PSC, que segons han presumit recentment és un partit diferent al PSOE. La debilitat política que té ara mateix Pedro Sánchez, sumada al consens que genera tenir un millor finançament per a Catalunya, és una oportunitat d'or per com a mínim intentar-ho. Intentar aquest salt qualitatiu que suposaria que Catalunya gestionés els seus propis impostos, que vol dir els seus propis recursos. Ara mateix, per les aliances que hi ha, sembla que seran els socialistes i Esquerra els que pactaran un acord de mínims el que després demanaran a Junts que s'hi sumin. I si es fa la inversa? I si Junts i Esquerra acorden un nou sistema i ells, que sumen 14, van a negociar-ho en bloc al PSOE? 14 diputats fan més força que 7. Però sobretot la sensació que, malgrat les diferències, hi torna a haver una unitat d'acció en les coses essencials, com ho és el finançament de Catalunya, això podria donar oxigen, però sobretot esperança, a un sobiranisme que a poc va recuperant el pols, perquè simplement els motius econòmics, fiscals, socials, lingüístics i per tant polítics per plantar-se davant l'estat espanyol continuen intactes. Fins la pròxima diana.